Hola. Hola. Bon dia, jo sóc la Isabel, de l'Ajuntament de Castelldefels, de l'àrea d'Igualtat. En el nostre grup no hem pogut, malgrat el que havíem de parlar era de crear xarxes entre municipis i amb les altres administracions. Hem fet un repàs a la realitat amb la que ens trobem, partint una mica del que ens havia presentat la LEIRE, que ens parlava que els ajuntaments som els més propers i nosaltres hem constatat des de les diferents municipis que veníem, des de les illes, que també som els més propers però també som febles en aquest sentit perquè som dels que comptem amb menys recursos, els recursos ens arriben des d'altres administracions i jo no sé si això ho tinc molt a prop, que em sento molt, oi que sí? És que és la primera vegada que me'n poso un, i potser millor així? Va, perfecte. I aleshores que teníem aquesta feblesa amb els recursos, que ens arriben molt per fer les polítiques, ens arriben de fora, d'altres administracions que marquen les línies de les polítiques que volen fer, que nosaltres ens trobem de vegades fent malabars en l'aire, de dir ens hem d'anar adaptant, alguna que funciona però la línia potser ha canviat, i que això era una realitat que hem constatat. Vull dir, com a punt de partida no hem pogut deixar de parlar de les problemàtiques en les que ens trobem. Lligat amb això, i pensant en aquesta coordinació amb les altres administracions, en aquest cas parlàvem no tant entre municipis sinó amb les administracions, hem constatat que tenim xarxes, nosaltres al Baix Llobregat, perquè hi havia diverses persones del Baix Llobregat, i de la zona, que sí que creiem que tenim xarxes municipals, algunes al voltant d'aquestes administracions que es creen de forma natural, de les administracions que s'atorguen subvencions, que fan convocatòries, i d'altres que existeixen, de les quals ens sentim, que hi participem molt orgulloses, com les del l'Observatori de les Dones en els mitjans de comunicació, que té una llarga trajectòria de molts anys i que allí subsisteix i ens permet lluitar perquè la nostra imatge en els mitjans de comunicació sigui, sobretot en temes de feminicidis, sigui clarament, tingui el tractament que pertoca. A banda de constatar que teníem totes aquestes xarxes i que crèiem que algunes ja funcionaven prou bé, arribàvem una mica al moll de l'os, que era quan ens trobem davant del certificat i com ens trobem cadascú de les nostres organitzacions i les nostres àrees d'igualtat davant dels companys de les altres àrees i companyes, on arribem amb una certa exigència que hi ha un certificat on s'han de complir una sèrie de mesures. També hem compartit que hi havia les dificultats que existien en aquest sentit. Hem partit també pensant com aquestes altres àrees, a través d'accions que poden fer, poden anar treballant per implantar polítiques d'igualtat, com és a través dels plecs de condicions, de demanar clàusules, a través de les subvencions que nosaltres mateixos a entitats podem donar, quan fem les convocatòries, que aquí una mica podem anar marcant també i implementant aquestes polítiques. També hem constatat, parlant una mica i compartint, que això no vol dir que sembla un pas endavant, però que també comporta les seves dificultats quan aquestes empreses, aquestes entitats, no vagin complint amb allò que s'han compromès. Vull dir que això significarà també per nosaltres un repte de veure com ho abordem a l'hora d'una subvenció que hem donat, si la retirarem, no la retirarem, una contractació que hem fet, tenim eines que ens arriben potser d'altres administracions, d'altra normativa, com per poder actuar en aquest sentit. Li hem anat donant voltes a tot això. Hem constatat, perquè ens ha impactat crec a totes les del nostre grup, dic totes i estava l'Emili també, Emili, que no m'oblido de tu, i aleshores hem constatat que l'Anna ens ha impactat quan deia és el retrocés, és molt fàcil, ho han comentat amb les companyes també, que construir
costa molt, en una època de crisi que no fa tants anys en viure una, desapareixen molt ràpidament i ens tornem a fer com àrees molt petites, molt petites, molt petites. I que hem de buscar la manera que això no passi, de lluitar contra això. Una de les coses que enteníem que necessitàvem era d'aquestes administracions que ens doten de recursos i que ens ajuden, i pensant sempre això, en coordinança, que aquesta ajuda ens arribi amb unes fórmules, amb unes eines que siguin molt àmplies, és a dir, que realment ens permetin aplicar les polítiques municipals. Si realment som els més propers a l'administració més propera a la ciutadania, si volem implementar aquestes polítiques, hem de tenir convocatòries o que els recursos ens arribin de forma àmplia on puguem adaptar-les a cada municipi a les necessitats que tenim. I hem posat exemples d'algunes que ens semblaven que ens donaven aquest marge. Quan parlàvem del pacte d'Estado, ens donava un marge ampli en el temps que ens assegurava que arribaria i que arribarien aquests fons, i a banda, dintre de tot el que era l'àmbit de violència, ens donava bastantes opcions a com treballar-ho, sense enfocar-ho només cap a una banda. Jo penso que aquí ajuntaments amb diversitat de visions, tothom podia, sense moure massa el que estava fent, podia aprofitar i treure-li profit a aquests fons. Parlàvem de contractes, programes també, sobretot eines molt àmplies i que ens donguin una seguretat en el temps per poder aplicar aquestes polítiques a nosaltres, que tornem a dir, més propers però més febles a l'hora de tenir recursos. Hem comentat també que, pensant ja en la coordinació, que ens semblaven molt bones idees i les hem posat en valor, alguna experiència com ens parlaven del laboratori del Lab de la Diputació, que està treballant per tenir que dones de l'administració puguem liderar, i forma en aquest sentit sobretot a les dones de companyes regidores, alcaldesses, vull dir, està donant un marc on crear lideresses del futur, que ho són del present però perquè es mantinguin, perquè no passi una mica el que ens deia l'Anna, que apareguin i desapareguin, de consolidar aquestes figures. Això a banda de tot el que es fa des de Diputació. Al voltant de Diputació sempre històricament hem tingut aquesta xarxa, l'hem establert que hi havia possibilitats de comparar molt bones pràctiques també. I penso que això és una mica el que comentàvem de què necessitaríem de cara a treballar el tema del certificat, aquesta necessitat de que aquestes bones pràctiques que els municipis aniran tenint per superar les dificultats que es trobin dintre de les pròpies administracions, aquests obstacles a vegades visibles i a vegades invisibles, que no sabem com ens costa tant fer les coses, convèncer a la pròpia organització, doncs enteníem això que era una bona manera. Parlàvem d'això i després, si em permeteu un moment, destaquem la igualtat. Hem parlat també de les dificultats que podríem trobar-nos amb tot el que era el tema dels fons europeus que arribaven. Hem parlat i hem compartit que existeix, que s'ha publicat una guia per introduir aquesta transversalitat en tots aquests projectes, perquè havia dificultats, ens ha arribat que hi havia dificultats per incloure la transversalitat i tot el tema de perspectiva de gènere en aquests projectes, i és un tema que ens preocupava perquè aquí es mouran i ens diuen que arribaran molts diners, que arribaran grans ajuts, i creiem que necessàriament la perspectiva de gènere no és perquè només ho digui els requisits, sinó que ha d'estar present en tot això. I una de les reivindicacions que s'ha plantejat aquest grup també ha estat la de que la figura de l'agent d'igualtat, la companya no la veig ara, em sembla que està allí, i també des de la Mariví també ho deia, que aquesta figura dintre de les pròpies plantilles municipals no estava reconeguda com a tal, vull dir, era una tècnica mitja o una tècnica superior, i que es necessitava que estigués reconeguda en aquest sentit. Han fet molt esment que era molt important
i que això significaria poder tenir interlocució amb la resta d'àrees de l'Ajuntament des d'una altra perspectiva, des d'una altra, vull dir, empoderar la pròpia tècnica o tècnics d'igualtat que hagin de treballar aquest tema. La formació, importantíssima, però aquí parlàvem, jo crec que ja n'hi ha àrees que ja ho fan, i quan parlàvem d'una de les fórmules de crear xarxes, una de les idees era, a través dels municipis que estem en aquesta certificació, era com que de calaix, de mirar d'anar fent trobades, perquè serà molt important veure com van superant aquests obstacles i tenir aquestes bones pràctiques. Creiem que el marc com el d'avui és el marc amb el que hem de continuar. Treballant-lo al temps, ja li hem donat la idea a l'Emili també perquè l'apunti i vegi si ens podem trobar al llarg del temps. I una altra, ja per tancar, era, igual que nosaltres estem plantejant demanar a aquestes altres administracions, trobar els foros on puguem parlar-lo, igual que nosaltres, a través de plecs i a través de subvencions, demanem a la societat que apliqui polítiques d'aquest tipus. Una de les opcions que podria moure's era la de que, per exemple, des de Generalitat, Diputació, Consell Comarcal, l'administració que correspongués, quan convoquen les línies de subvenció per les matèries, com a requeriment comencin a introduir que el que estiguin fent aquelles accions han de incorporar alguna mesura de perspectiva de gènere, que ho hagin de justificar, perquè entenem que això ens ajudarà a nosaltres quan ens apropem a aquestes altres àrees, a urbanisme, a Hisenda, a esports, a qui sigui, ja hi haurà aquesta visió que és una cosa per la que treballem tothom, no és l'àrea d'igualtat la que ho demana. Bàsicament, transmetre xarxes de bones pràctiques, aprofitar la xarxa que estem creant dintre del que som els municipis que estem en aquesta certificació, i jo diria que algun comentari més segur que m'he deixat, però crec que en síntesi aniria per aquí.